Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Molt bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, sóc Víctor Maceda, vaig néixer a València l'any 1976 i sóc periodista. Molt bé, Víctor, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I vaig, ja fa uns quants mesos ja, però en definitiva no deixa de ser una novetat, vas presentar el teu, crec que és primer llibre, no? El Despertar Valencià. I anem a, no diguem, aquesta entrevista serà un poc un repàs a este Despertar Valencià, però per fer així les coses un pel·li original, anem a començar el llibre pel final. I al final no és tant el final del Despertar Valencià, sinó precisament aquestes tres o quatre fulles, no són més, on parles un poc de la teva trajectòria, diguem-ne, com a periodista. I en aquestes pàgines no parles de que tu al Temps, que és el mitjà en el que, diguem, has estat col·laborant fins en l'actualitat que estàs col·laborant també, comences l'any 1998 i, diguem, fins a l'any 2000 que ja comences a sentar-te. Sí, efectivament. Vaig començar a treballar fins i tot abans d'haver acabat la carrera, no? Perquè, bueno, gràcies a un professor de la universitat, Emili Casanova, no? Que em va animar i em va dir, escolta'm, i per què no et presentes a fer unes pràctiques al Temps i tal? I, bueno, vaig començar ja, pues, tenia 22 anys, encara em quedaven un parell de cursos de carrera i vaig acabar la carrera i, bueno, de fet, dos mesos abans d'acabar la carrera encara em van cridar ja per fer-me un contracte i quedar-me a treballar, no? I, bueno, he fet una miqueta de tot perquè he fet tasques de documentació, tasques de tancament i bueno, i a partir del 2005 ja faig de redactor de política, sobretot valenciana, clar. Podríem parlar, no?, un poquet de lo millor d'estos inicis, no?, perquè suposo que t'entraries en 22 anyets, series molt jove i també com vas a sentar-te al mil un poc en... Home, per mi va ser una experiència molt xula, no?, entrar ahir perquè estaves acostumat a anar a la universitat i la universitat era un món molt diferent al laboral, no? Jo sempre he trobat a faltar molt en la carrera de periodisme quan la vaig estudiar jo, que va ser així molt a prop a Montcada, al CEU. Vaig trobar a faltar molta més part pràctica, no?, i més de contacte amb el que és la professió en si. Per tant, obrir-te al món professional o en aquell moment semiprofessional, no?, doncs era un repte i al mateix temps era molt il·lusionant perquè veies com es feia un producte, no?, en aquest cas un setmanari que ja tenia 14 anys de vida i ara en té 33, no?, pràcticament. Vull dir que era tota una novetat per a mi perquè era, pues, conèixer les rutines productives d'un mitjà de comunicació que no sempre són les que s'estudien a la universitat, no?, sinó unes altres. I jo sempre ho dic, que vaig aprendre molt més en el temps que vaig estar allà, en el temps precisament, fent pràctiques que no en la universitat en si, no?, que em semblava una espècie de cou repetit 5 vegades, no?, 5 cous seguits, perquè, vull dir, eren coneixements molt dispersos, molt generalistes, però realment no aprofundies en res en concret, no?, i en canvi la feina de periodista, a més en un mitjà com el Temps, que és un mitjà, pues, menut, no?, xicotet, doncs te dona la possibilitat de treballar en molts àmbits, no? Jo, de fet, ja t'he dit, documentació de fotografia, documentació de notícies, perquè en aquell moment encara teníem documentalista de notícies en paper que arxivàvem en sobres, depenent del personatge. Després he fet tancament, venia aquí al camí de Montcada, on teníem la impremta, a revisar els fotolits. Vull dir, el divendres per la nit a altes hores de la matinada. Vull dir que era una feina al principi també molt xula, però dura perquè era a voltes hores molt, molt,
poc usuals, no?, de treballar de periodista, però com que som un setmanari i tanquem l'edició divendres, ara la tanquem divendres a les 2, però abans la tanquem divendres no se sabia a quina hora, no? Divendres, que ja era pràcticament dissabte. Era dissabte. Si jo he arribat a casa, jo era aquí molt vivint Torrent i arribava a casa de vegades a les 8 o les 9 del matí el dissabte, no? I vull dir que també era una època en la que, bueno, també tens més forces i més ganes de treballar, segurament, en el sentit que estàs començant i lo que fas a falta, no? I, bueno, va ser una sort immensa, perquè abans d'eixir de la carrera ja tindre contacte directe en el món laboral, damunt d'un mitjà com el Temps, la possibilitat que et dona de veure el país d'una altra manera, no? Més enllà del pensament únic que en aquell moment ja imperava, doncs ha sigut una sort i he conegut gent meravellosa en el Temps, vull dir, gent que són amics meus de l'ànima i que m'estimen moltíssim. Abans has definit, no, el Temps com un mitjà xicotet, però vaja, jo crec que potser la característica més això del Temps, més enllà de que no sigui potser un mitjà molt gran, és que el fet de ser una revista d'actualitat i setmanal també te fa, no, que els temes se tracten potser en moltíssima més profunditat del que faria un diari, per exemple. És una sort immensa, vull dir, jo sempre ho dic. Tenim la mala sort de tindre una difusió escassa, no?, perquè, bueno, per el tipus de producte que som, doncs aquí molta gent ens considera una revista catalana, encara que tenim la seu a València i tot pràcticament es fa a València la tasca de producció, i a Catalunya ens considera una revista valenciana, no? Això ho tenim i ho tindrem sempre. Però més enllà d'això, hi ha moltes coses positives, moltes. Vull dir, jo crec que en el Temps, doncs, pots fer reportatges, que jo crec que és el gènere més agraït periodísticament parlant, més enllà de la notícia del dia a dia, de la crònica estricta, poder fer un reportatge asserenat, parlant amb molta gent, anant als llocs, dona unes oportunitats molt grans, no? I també entrevistes que en un altre cas a lo millor serien entrevistes que per l'espai d'un diari a lo millor només pots fer 10 o 12 preguntes i en canvi així pots fer entrevistes de 6 o 7 pàgines, o jo n'he fet fins i tot de 16, vull dir que això és impagable, no? Després, per el fet mateix del Temps, doncs jo he anat a llocs a fer reportatges, pues, que s'eniixen de les fronteres estrictament del País Valencià, no? I això també és molt xulo. I a nivell de País Valencià, doncs, així com la premsa que estem més acostumats a llegir, no? Les províncies, Levante, Informació, Mediterrània, doncs estan molt encotillades en el que és la frontera provincial, malauradament, no? No hi ha una visió de país. En aquest cas, doncs sí, jo he tingut la sort de poder anar a molts llocs, a moltes comarques, a fer reportatges de política i no de política, no? Encara que sobretot sí que han sigut de política. Però vaja, això és una sort també molt gran, no? Poder conèixer el teu país parlant amb gent molt diferent, de llocs molt diferents, conèixer les problemàtiques de cada lloc. Això m'ha donat una visió, pues, que en un altre mitjà potser hauria d'haver... M'hauria d'haver buscat jo, no? Només pel meu compte a l'hora d'informar-me, però ara l'he pogut tocar de primera mà. Has parlat, no, d'entrevistes de 16 pàgines, jo crec que una de les més recordades és aquella que li fereu a Albinyana, una... Exacte. De les primeríssimes. Estava pensant en ella precisament. A portada. M'agrada que m'ho digues. Una de les primeríssimes, jo crec que se faria públicament, no? Perquè Albinyana va estar molt de temps en silenci, sí. Així hem tingut la sort d'entrevistar-lo, però... I seria... Home, ja, ixa entrevista ja té uns quants anyets, no? Doncs ixa entrevista va ser un 9 d'octubre, jo no sé si seria el 2000... Uf, ara em pilles, eh? És fort, això. És que, clar, passa tan ràpid el temps. Però mira, jo crec que seria 2009, 2010, una cosa així. Sí, possiblement 2009, perquè crec que feia 30 anys de la exacte. Crec que era 2009 perquè crec que feia 30 anys del famós 9 d'octubre, en què van intentar agredir-lo i en què van cremar la bandera del Consell a la plaça de l'Ajuntament. Vull dir, posaria amb el foc ara mateix, ja que sí que era el 2009. La van fer a Benicàssim, precisament. Així anem un poquet per... Aquesta ja és curiositat quasi malsana. I els originals d'aquesta entrevista, perquè suposo que seria infinitament més llarga, el guardeu o...? Home, també et dic una cosa, molt més llarga no era. Perquè sí que els guardem, però molt més llarga no era, perquè pensa que 16 pàgines, que és moltes pàgines. Vull dir, va ser una entrevista de 2 hores i mitja o una cosa així. I vaja, i sí que evidentment jo intento guardar-me totes les entrevistes, me les intento guardar, perquè vaja, són documents que... Després no tornes a escoltar-les en molt de temps, no? Pues potser, escolta'm, d'ací uns anys igual em ve de gust, no? Però sí que intento sempre guardar-me les entrevistes, sobretot ara que és molt fàcil, perquè abans amb els cassets era més complicat, no?
ara sembla dos que s'ha una cosa superllunyana. Jo me'n recordo que al principi, quan van aparèixer les enregistradores aquestes digitals, jo no les volia fer servir perquè no em fiava d'elles. Dic, això no es gravarà, això serà un desastre. Jo continuo fent-les en cassets. I al final pues, te dones compte que és molt més útil, evidentment, el format digital. No? I ara emmagatzemar-les totes és molt més fàcil, tens una carpeta en l'ordinador i les tens allà totes. I sí, la guarda. Va ser una entrevista molt, molt grata, la veritat, em va agradar molt de fer-la. Patrimoni, podríem dir, audiovisual del nostre país, que com a mínim s'hagués està guardat. Si vols, ara votem un poc del temps, no? I parlem també de les teves col·laboracions, encara que lògicament són menys prolífiques, podríem dir, a l'Informatiu i la Veu, que és, vaig, en definitiva, és tota la filera de mitjans digitals que hem tingut pràcticament des dels principis del 2000, que conforme desapareixia un, apareixia un altre en altra gerència i de gent. Vull dir, ningú d'ells estava connectat amb l'anterior, però sempre se succeïen. Mai han arribat a coincidir dos mitjans digitals valencians a la vegada. És cert, no? I és una de les grans carències que tenim, si no la principal, evidentment, després de la televisió, clarament, no? Però vull dir, televisió n'hem tingut i mitjà digital estable no, no? Bueno, jo crec que la Veu ja s'està consolidant com un projecte bastant estable i la veritat és que m'alegre moltíssim per Moisés Vizcaíno, per Xavi Pérez, per l'actual director també, Salva Almenar, Ignasi Muñoz, que també està en el projecte. M'alegre moltíssim perquè crec que fa falta, no? I cobrir este buit i pensa que és molt positiu. L'Informatiu, que era un altre projecte, bueno, semblant, va ser el primer qui va obrir una mica este camí, no? Era diferent, no era ben bé la Veu, no? Era diferent, també és veritat que no tenia els mateixos mitjans que ha tingut la Veu més tard, no? Però, vaja, paga la pena recordar també pues, molta gent que escrivia ahir i que després, doncs, han tingut una certa transcendència, no? Sergi Pitar, que estic pensant, per exemple, que era un dels propietaris, no? O Juan Enrique Tur, ara assessor de Giuseppe Gretzi, no? A la regidoria de mobilitat de l'Ajuntament de València. La Veu era un projecte molt xulo, o sigui, l'Informatiu era un projecte molt xulo, molt, molt bonic, molt voluntarista. Potser era el seu principal problema, que era massa voluntarista i hi havia massa pocs diners darrere, no? I la Veu, en canvi, és una cosa més sòlida, no? I, de fet, bueno, doncs està, jo crec que ja bastant arrelada, no? I és un producte, crec que està millorant molt també la seva qualitat i que vaja, pot omplir una part d'ici buit, evidentment, jo crec que hi ha espai per a més mitjans digitals, no? El problema és no l'espai en si que hi és, sinó els ingressos i la capacitat de sobreviure del mitjà, no? Perquè, vull dir, demanda d'informació, sobretot ara, encara que considerem que n'hi ha molta, doncs l'accés a la informació és molt més fàcil per part de la gent, no? I malauradament s'està llegint molta menys premsa en general en paper, però s'està consumint molta més informació, la gent consumís més informació que mai, no? Perquè la tenim a l'abast, entres al Facebook, entres al Twitter i te trobes una notícia i piques a una notícia i potser és molta gent que abans no llegia premsa, no? I ara ho fa perquè la té molt més fàcil, no? Però pot ser perquè la té tan fàcil i tan barata, doncs és molt més complicat que siga rendible, no? I bé, en esta filera de mitjans digitals, si vols tornem al temps, no? Perquè jo crec que se pot relacionar tot el que hauràs vist des de l'any 98-2000 en el temps amb este Despertar València. Per supost. Una cosa curiosa del llibre, no, és que diguem, tu divideixes en tres etapes. Una es diu Resplandor, que suposa que és l'enllumernament que teníem. Exacte. Tots en ICPP, que érem a l'avantguàrdia d'Espanya, d'Europa, del món, si feia falta. Després ve la ruïna, una ruïna que tu, diguem, exemplifiques amb tres subparàgrafs, el model econòmic dels peus de fang, l'estigma de la corrupció i la deu a la propaganda, que és el tancament de RTBB. I finalment hi va un renaixement, que n'hi ha com dos papers, un és el del valencianisme nou que sorgeix en aquest període, i després el botànic. Sí, quan veig ara en perspectiva, la veritat és que em fa una miqueta de vertigen, no? Perquè dic, ostres, ja sóc molt gran, perquè he viscut molt de tot això, no? No vaig viure en primera persona l'ascens del Partit Popular d'Eduardo Zaplana en aquell moment del 95, però vaja, m'estaven comentant, no?, que quan vaig començar en el temps, realment era la primera legislatura del PP encara, i tot el que ha vingut després, no? I semblava que al cap de 4 anys, bueno, ara a lo millor hi haurà un canvi, ara hi haurà...
i no arribava mai al canvi, no? I en aquest sentit sí que jo crec que les tres etapes aquestes que comenti el llibre queden clarament reflectides, no? I són així, vull dir, va haver un resplendor, i va haver una espècie d'emmirallament de molta gent, fins i tot de fora del País Valencià, no? Miraven el País Valencià com si fórem, doncs, el centre del món, no?, que ens deien que érem. I és que tot passa a València, que València està molt bonica i tot allò, no? Vull dir, després veiem que no era tot bé com ens contaven, no? I que hi havia moltes coses que no en sabíem, i altres que ens semblaven que eren molt boniques i molt rendibles i molt... I estic parlant sobretot de grans esdeveniments i de grans obres mastodòntiques que després no eren tan rendibles, no? Però el missatge calava, no? I tenia molts seguidors. I jo crec que aquesta resplendor es va produir, i després la ruïna subsegüent és òbvia a tots els nivells, és òbvia, vull dir, ens hem quedat sense caixes d'estalvi, sense ràdio i televisió, on comentaves, és una situació que segurament no haguéssim imaginat mai, no? Vull dir, jo així m'haguessin dit que el temps anava a durar més temps, torna per la redundància, que ràdio i televisió valenciana, doncs no m'ho hauria cregut. Però bueno, com li va dir un dia Asunción a Zaplana en un debat, ni far de vi, no? I ha passat, malauradament, per una gestió pèssima dels recursos públics en general, no? El deute desbocat que tenim els valencians, som la comunitat més endeutada en relació al PIB, l'empobriment paulatí al mateix temps dels ciutadans valencians, vull dir, mentre semblava que vivíem a Mònaco, realment estàvem perdent poder adquisitiu i estàvem en una situació... molt pobre, de les més pobres de l'estat espanyol, no? Vull dir, això els valencians que érem, pues, una població, bueno, no vaig a dir benestant, però de les més ben posicionades, doncs van perdre molts punts en renda per càpita, no? Durant l'època del PP van baixar pràcticament 8 punts en renda per càpita, que és molt... I tot això es produïa, no? Es produïa mentre semblava que això era tot una gran meravella, no? I per últim, jo crec que l'última etapa de renaixement agafa un poquet la paraula que el propi govern del Botànic, no, ha etiquetat, no, per a aquesta etapa. És una etapa de reconstrucció, renaixement, i, bueno, i en això estan, no? Jo crec que estem en aquesta fase una miqueta de recuperar una miqueta els nostres valors com a poble i la nostra... no sols la nostra identitat, no?, sinó també la nostra manera de fer les coses, no?, que no era precisament una manera de fer les coses corruptes, sinó d'una altra forma. Per seguir així un poc el guió, que en definitiva és el guió del llibre, com viviu el temps i aquesta època de resplendor? Perquè, clar, tu has parlat abans d'un pensament únic que n'hi havia en la premsa valenciana pràcticament en aquesta etapa. Vosaltres érem els catalanistes, ho has dit, vull dir, el coco. I com era ser, potser, el millor dels pocs que sabíeu que el rei estava desnudo i vore a camps en la Fórmula 1 i aquestes coses, aquestes imatges que tenim tots en la ment? Doncs era molt dur. Afortunadament hi havia molts més periodistes de altres mitjans que també ho veien, no?, i ho denunciaven amb més o menys intensitat depenent del mitjà, però ho feien. Però vaja, tampoc no estàvem a soles, no?, en esta crítica. Però sí que és veritat que era difícil contrarrestar aquest discurs. Nosaltres estàvem absolutament proscrits per la Generalitat Valenciana, no sols a nivell d'ajudes institucionals o de campanyes de publicitat, que no teníem mai accés a cap d'elles, mai. O sigui, el temps no tenia qualsevol publicitat institucional que promoguera la Generalitat que arribara a tots els mitjans, a nosaltres no ens arribava, no? Vull dir, 0 euros a l'any, excepte, crec que, una publicitat anual del el dia del llibre del Consell Valencià de Cultura. Era l'única publicitat pagada per la Generalitat Valenciana, una a l'any, que era, crec que, un terç de publicitat o mitja pàgina de publicitat. Era l'única publicitat que rebíem durant tot l'any, no? Diguem, això era perquè no complíeu algunes de les condicions que ells posaven, o simplement... No, una qüestió purament ideològica. Vull dir, de fet, es va fer un decret en l'època de Zaplana, signat per José Coquín Ripoll, que en aquell moment era conseller de presidència, que dictava que el temps era una publicació lesiva per als valencians, no? Vull dir que feia mal a la salut dels valencians, i per tant calia el màxim possible, doncs, allunyar-la dels ciutadans. Era dur veure tot això, i era dur també no tindre accés a les fonts institucionals, no? Perquè més enllà de l'apartheid
econòmic, hi havia un apartheid també a nivell de poder entrevistar a, ja no dic a un president de la Generalitat o a una alcaldessa de València o a un conseller, sinó fins i tot a un director general, no? Vull dir, a un regidor de qualsevol ciutat mitjana del País Valencià no volia atendre't mai, no? Això és molt dur, periodísticament, perquè aleshores només podies tenir accés a una part de les fonts, però l'altra la tenies sempre vetada. Per tant, això també doncs, et feia mostrar cada volta més la cara que ells volien que no isquera, no? I era la cara doncs, de la denúncia, de la crítica constructiva, jo crec, però crítica al cap i a la fi del que s'estava fent, no? I vull dir, quan tot el món deia que la Fórmula 1 era una gran meravella o que l'aigua de l'Ebre era fonamental perquè si no ens anàvem a quedar pràcticament morts de set, pues, contrarrestar aquest discurs era políticament incorrecte en molts casos, però bueno, nosaltres ho fèiem i si havíem de criticar obertament a Carlos Fabra, doncs ho fèiem també. I la pena la teníem, la duiem, però en el pecat duiem la penitència, saps? Vull dir, això era així. Mm-hmm. Digam que vosaltres sí que teniu la llibertat, a lo millor, de parlar el que els mitjans que depenien de les subvencions no podien fer, però a canvi teniu menys accés a la informació que pot ser que altres. Sí, vull destacar en tot cas que Levante, durant una bona etapa, la primera etapa de Zaplana, Levante va estar molt perseguit. Molt perseguit, no? Hi va haver una feina de denúncia en alguns casos, estic recordant sobretot el tema de Terra Mítica o el tema de l'Ibex. Levante va fer una gran feina en aquella primera etapa de Zaplana i va quedar també molt tocat. Vull dir, Zaplana va ordenar que en la mesura del possible Levante quedara també apartat de qualsevol tipus d'ajuda, no? Aquests són els liberals, no? La gent que liberals europeus estos de que parlen tant de respectar la llibertat de la gent d'opinar i d'expressar-se, no? Doncs Levante en aquella primera etapa va fer una feina molt bona, curiosament en qüestions, com dic, Terra Mítica, per exemple, que semblava el gran projecte, no? Un primer gran projecte que després doncs, ha sigut una absoluta ruïna, no? En Terra Mítica, entre les dues caixes d'estalvi valencianes, la CAM i Bancaixa, Banc de València tenia una participació però molt, molt menuda, I la pròpia Generalitat tenien més del 70% del recinte, no? I van invertir més de 200 milions, més de 240 milions van invertir entre els tres i van recuperar-ne no arriba a 60. Vull dir, això ara Terra Mítica és d'un multimilionari belga que, bueno, que l'administra com li ve de gust, no? Perquè ja no és pública, com segurament no hauria d'haver-ho sigut mai, no? I Levante va fer una crítica molt important també en aquell moment, els contractes de Julio Iglesias, que també Zaplana va dir que mai ningú no podria demostrar res. Curiosament no deia que fora mentida, sinó que ningú no podria demostrar res, no? I finalment sí que es va poder demostrar que hi havia un contracte A, per al qual Julio Iglesias rebia 250 milions de pessetes, i un contracte en B, per al qual rebia pues, 700 milions de pessetes, no? Vull dir que i tot cobrat a tota aquesta part en negre, cobrada també en paradisos fiscals. Vull dir, la Generalitat Valenciana pagant en paradisos fiscals, no? Vull dir, era molt simptomàtic de cap a on anàvem, no? I el camí que havíem emprès. El que passa és que tot això coincideix també en una època de bonança econòmica molt forta, la economia va bé, hi ha lleis impulsades per el govern Aznar en matèria urbanística d'alliberament del sòl que permeten que zones com esta doncs, es desenvolupen urbanísticament moltíssim, no? I tota la febre d'espai, tot allò que va vindre després, doncs era un terreny assaonat perfecte perquè la corrupció arrelara molt, però també arrelara una percepció de benestar general, no? I molta gent doncs es deixava els estudis molt prompte i l'índex de fracàs escolar només era superior a les Balears i contrastava molt. És que el contrast amb les autonomies del nord, del País Basc, Astúries, Cantàbria, era molt evident, no? Vull dir, com la gent així deixava els estudis per anar-se'n a l'obra, a treballar, a l'obra o a qualsevol feina que depenguera
del tema de l'urbanisme, no? I abandonaven els estudis, no? I això pues, no semblava preocupar a molta gent. Uh-huh. Bé, podríem parlar també de moltes més coses, no? Totes aquestes, jo crec que podem dir, no?, de activitats pràcticament delictives, coincideixen en una època de bonança econòmica, però, diguem, la bonança econòmica tapava aquestes activitats o potser el control de la premsa que tenien tapava... Home, era una miqueta de tot, era una miqueta tot. Cal tindre en compte que la premsa, evidentment, el control de Ràdio Televisió Valenciana, la gent s'informa sobretot a partir de la televisió, no? És la gran font d'informació de la gent. Per tant, si la televisió que més informava del País Valencià feia una informació absolutament parcial, doncs era difícil que la gent se n'assabentara, no?, del que estava passant. I molta gent que connectava a lo millor per veure els esports de Canal 9, doncs se'n passava tot l'informatiu i notícies que eren absolutament tendencioses, vull dir, i que en qualsevol societat normal europea això no estaria permès, però no estaria permès perquè seria delicte. O sigui, era terrible Canal 9, l'ús partidista de Canal 9, la manera, vull dir, saber que no anaves a sentir mai cap notícia en contra del govern valencià de Canal 9, és fort, per això pense que una de les qüestions que més han de, en la nova televisió, quan arribi, que han de marcar una diferència és que el govern ha de ser criticat, per supost, i el Partit Popular, sobretot tenint en compte que encara és el partit amb més vots al País Valencià, ha d'aparèixer molt a la televisió i criticar, per supost, el govern. Aquesta serà la manera que siga la televisió més creïble, no? Perquè si no serà una televisió que podria recordar altres d'èpoques passades, no? Dit això, els mitjans feien molta feina bruta al PP, evidentment, que n'hi havia molts mitjans que... Estic pensant també en la tasca respecte al tema del transvasament de l'Ebre, doncs el discurs que feien la majoria de mitjans en Alacant, no?, que era clarament pro-transvasista. Però més enllà dels mitjans de comunicació... jo ho he notat molt, sobretot... en la part d'Oriola, Torrevella, no?, tota la part del Baix Segura, que jo crec que és on la corrupció ha arrelat més i és més obscena i al mateix temps més permesa també. Perquè encara que tot el món sap que tenien alcaldes corruptes tant a Oriola com a Torrevella, els continuen votant i en algunes ocasions de manera més aclaparadora encara que en l'anterior, no? I després d'anar-hi algunes vegades, la conclusió que he extret és que m'ho han dit ells mateixos, alguna gent d'allà, és que, bueno, sí, lo de arriba... s'estan forrando, però a nosaltres per lo menos nos caen les migajas, no? Quines molletes es cauen? Pues a lo millor un contracte per a recollir el FEM, el fill o el nebot, o un contracte a una obra d'un empresari amic de l'alcalde, que l'alcalde tinc així a uno que te sé col·locar. Home, converses d'estes han eixit a la llum últimament unes quantes, no? Tienes que col·locar-me a este aquí, a este allí. L'alcalde o els regidors fent de mitjancers directament, no? De la gent que demanava favors amb l'empresari, no? Vull dir, és curiós com la permissivitat era perquè tots tenien la sensació d'estar dins d'una cadena en la qual alguns se beneficiaven molt, però a tots els arribava alguna cosa, no? Encara que fora de rebot. I, bueno, era una espècie de tolerar la corrupció com un mal menor de la democràcia, no? I això jo crec que és un dels grans drames que hem patit els valencians. També és veritat que si estem parlant d'un sistema on la gent abandona els estudis per a dedicar-se a certes activitats que només funcionen en un context de bombolla immobiliària, desunflar aquesta tendència és complicat. Era molt difícil. Era molt difícil i fins i tot no oblidem tampoc. Vull dir, la crisi esclata el 2008, 2009 ja és molt intensa, 2010 és una salvatjada, n'hi ha les grans retallades aquelles del govern de Zapatero el mes de maig, el 2011 s'arriba a modificar una Constitució i el 2011 el Partit Popular arrasa el País Valencià tant a les eleccions valencianes com a les eleccions estatals. Arrasa, literalment, no? Vull dir, a les eleccions valencianes fa 55 diputats, que és el rècord històric que segurament cap partit tornarà a fer mai, no? Ens hauria de fer pensar molt, no? I amb un president imputat per corrupció en aquell moment, que era Francisco Camps,
que es va presentar a aquelles eleccions imputat per el cas Gürtel, no? I malgrat tot va traure 55 diputats. Jo crec que ara, amb una mica de perspectiva, fa 6 anys només, però bueno, ja és un temps important per veure-ho amb distància, doncs jo crec que molta gent fins i tot sentirà vergonya, no? D'aquell País Valencià, fins i tot gent que a lo millor votava en aquell moment el Partit Popular. Sí que analitzes, no, un poc el fet este de Camps en el llibre, sí que ho analitzes, que vaja, se presenta imputat i no és que torna així, sinó que és veritat que ja comença a perdre un poc de vot, però és un vot mínim que se perd, i després de, en aquesta època ja eren 16 anys serien, és lògic que se baixi un poc. 50.000 vots, crec, però bueno, sobretot a la ciutat de València, que ja marcava una miqueta la tendència del que estava passant. València sempre, la ciutat, marca una miqueta la tendència global. També aquella vegada és Compromís, en uns resultats molt bons a la ciutat de València. En efecte, sí, en Joan Ribó, que s'estrena amb 3 regidors Compromís, quan molta gent no donava un duro. I vaig a dir-ho clarament, d'entre els quals jo, perquè Compromís entrarà en les Corts Valencianes, vull dir, en l'Ajuntament de València en aquelles eleccions. No donava cap opció. I, bueno, indicava que alguna cosa començava a moure's per baix, però encara moviments... Saps com quan hi ha els tsunamis que al principi només presentixen els animals i són els primers que fugen? Pues jo crec que aquells eren els primers que començaven a sentir una miqueta que estava passant alguna cosa. Però, realment, ningú s'esperava el terratrèmol que vindria 4 anys després, no? En tot cas, el Partit Popular tenia 54 diputats i, malgrat baixar en vots, també va baixar la participació, doncs se'n van anar 55 diputats. No? Vull dir, és terrible. És esta ruïna, no?, que tu parles de que parles també al llibre. El model econòmic, sabem, els peus de fang ja havia rebentat totalment. L'estigma de la corrupció sembla que estava ahí, però tampoc, no, com a mínim, no afectava, no? En el 11 no afectava tant, perquè és que en el 11 la crisi era tan bèstia, la crisi econòmica, i tot el món, el Partit Popular va ser molt hàbil en aquest sentit, i jo crec que les qüestions econòmiques, a més, se relacionen directament amb el govern de l'Estat, no? Aleshores, vull dir, que tu hagués fet una política econòmica més o menys encertada no importava, perquè la gent, a la crisi econòmica, la culpa era de Zapatero, que de fet va estar molt durant molt de temps negant-la, parlant de desacceleració, dient que no era ben bé una crisi, no? I quan la gent es va donar compte que se va disparar l'atur, una barbaritat, i que les empreses tancaven, que, bueno, que la cosa era molt sèria, no? I que fins i tot hi havia una amenaça d'intervenció per part de la Unió Europea, i que podíem estar al mateix nivell que Grècia, doncs, clar, la gent li va entrar molt de vertigen, no? I la percepció aquesta que la dreta gestiona millor l'economia, i que en moments de crisi econòmica per redreçar el rumb val la pena apostar per la dreta, no? Doncs va fer que el Partit Popular al País Valencià, malgrat el context de crisi, doncs no se'n ressentirà gens, no? I la culpa era de Zapatero. Mai sabrem què hauria passat si a lo millor en el 2008 haguera guanyat Rajoy a Zapatero i tots els efectes de la crisi econòmica els haguera hagut de pagar el Partit Popular. Pues a lo millor el 2011 hi haguera hagut canvi polític al País Valencià, però això no ho sabrem mai. Tant és veritat que segurament les retallades tampoc han estat exactament les mateixes. Bueno, sí. Política ficció, al final. Sí. I bé, continuant en aquest estigma de la corrupció... L'estigma de la corrupció, diguem, comença a créixer una vegada és que és intapable el tema de la corrupció, o també té a veure amb la caiguda de Canal 9? O... Bé, l'estigma de la corrupció, jo crec que hi ha un fet clau i és el menys important de tots. O sigui, hi ha hagut molts casos de corrupció, tots podríem així estar parlant de casos de corrupció fins demà al matí i no parar de casos de corrupció que hi ha hagut al País Valencià. Però el més important de tots, el més greu, sens dubte, el de cooperació. Vull dir, no hi ha hagut mai ni n'hi haurà segurament mai al País Valencià una cosa més mesquina que això. No? Ja poden passar coses, fins i tot jo crec que el tractament informatiu, de silenciament, de l'accident del metro, tot el que vulguis. Per mi, el pitjor de tot amb diferència és furtar els diners als que no tenen res absolutament, no? I una quantitat de diners que tampoc era elevadíssima, no? Però el fet de furtar 4, 5, 6 milions d'euros a gent que acaba de patir pues, un drama vital enorme, no? O gent que ha sigut violada,
Doncs, escolta, me pareix terrible, no? Bé, 5 o 6 milions d'euros segurament ni tu ni jo els veurem en la vida, però vaja. Sí, sí, però és que hi ha hagut casos de corrupció que se n'han desviat molts més, no? Però bé, que és terrible, no? Però més enllà d'això, jo crec que més enllà de tots els casos de corrupció, el que més afecta clarament del Partit Popular és el famós cas dels trajes, no? de Camps, perquè fa que la persona que està dalt de tota la estructura de poder, tant del partit com de l'administració valenciana, estigui amb una ombra de sospita. I això és molt greu. I de fet, més enllà del fet en si, que era, bueno, doncs, regals que no eren tampoc segurament el cas de corrupció més greu que afrontava el Partit Popular en aquell moment, no? Però van fer que Francisco Camps perguera els papers, no? I sobretot perguera la noció de la realitat. Quan apareix ja implicat en el cas Gürtel, que això és febrer del 2009, a partir d'aquell moment jo crec que ja hi ha la sensació que ja no està per a governar, sinó que està per a defensar-se, no? I que tot és accessori, només li interessa defensar-se. I entra en la seva realitat paral·lela, en la qual no parla amb la premsa, en la qual es reclou al Palau, intenta fer actes públics només en què sigui aclamat, no? I en què sobretot es dedica a anar a les Corts a defensar-se no a explicar la seva gestió, sinó a defensar-se de les acusacions de corrupció, no? I això fa que tot el partit i tota la Generalitat entre en situació d'alarma, no? Vull dir, escolta, si tenim un problema greu. I ja quan venen la resta de casos de corrupció, el cas Brugal a Alacant, jo crec que és molt, molt simptomàtic també, esclata just després de les eleccions del 2011, i bé, ja començàvem a veure que ja no era sols Fabra-Castelló, ni el cas Gürtel, sinó que també a Alacant hi havia problemes i molt importants, no? I sistèmics, en el sentit que afectaven a totes les capes del sistema, vull dir, afectaven a l'Ajuntament d'Alacant, Diputació d'Alacant, vull dir, municipis del Baix Segura, vull dir, era terrible, no? I jo crec que és quan la gent comença a prendre consciència de tot, no? I que el problema és molt més greu que no ens pensàvem, no? I després ja vindríem, pues, a Marça i tants altres, és que no pararíem. Esta última etapa de Camps podríem dir que va ser el seu particular despertar d'este resplendor on ell havia sigut, diguem, el líder d'esta pràcticament potència mundial que era el País Valencià? Sí. Sí, jo crec que va ser un bany de realitat i va ser un despertar... va ser un malson. Se va despertar a mitjanit en un malson. Va ser... per a dir, va ser molt dur perquè era, clar... Jo recordo que ell, una de les frases que més li agradava pronunciar a les Corts era quin honor havia sigut, quin honor era ser president de la Generalitat Valenciana. No? Però més que ser en aquell moment, quan ell fora gran, no? i anara tenint una edat, no? L'orgull, deia ell, d'haver sigut president de la Generalitat Valenciana. I si orgull no me'l podrà llevar ningú. Això insistia molt, no? I jo crec que és que ell ho pensava realment, perquè ell estava molt pagat de ser president de la Generalitat Valenciana. Moltíssim, moltíssim. Encantadíssim, no? I ell pensava que passaria una miqueta a la posteritat, no? Com el president ell parlava que era el segle d'or valencià, no? Un altre segle d'or, a banda del segle XV, ara estàvem vivint del segle... 21, que era també un segle d'or perquè teníem, pues, Calatrava, Fórmula 1, Copa Amèrica, Visita del Papa, ho teníem tot, no? I ell estava completament persuadit d'això, no? I ara, veure que els valencians, si n'hi ha un president del qual s'avergonyixen que hagin tingut, siga Camps, ha de ser molt dur per a ell, molt dur. I jo crec que per això ha entrat en una dinàmica una miqueta autodestructiva, que no sap ben bé què fa ni què diu, en ocasions quan apareix públicament, no? I jo crec que és trist, no?, també, que els valencians vegin un expresident tan decrèpit en aquest sentit, però jo crec que ell mateix ha sigut víctima de la seva pròpia trampa, va crear una societat
basada en valors efímers, individualistes, materialistes, exhibicionistes, i tot això s'ha vingut avall, no? Hauria d'haver sigut molt més, bueno, caut a l'hora de governar. Parlem, doncs, del despertar valencià en el seu sentit, diguem, ja més literal, és a dir, aquesta fase que tu definis com a renaixement. Diguem, de les dues subapartats que té aquest tros del llibre, està la del valencianisme nou, que apareix durant tot aquest temps, i jo crec que és una idea compartida també amb Vicent Partal, no?, de que durant tota la dècada, finals de la dècada del 2000, principis de 2010, dins de lo que seria la societat civil valenciana, se va bastint una espècie de valencianisme que és qui, en certa manera, dura la situació actual. Sí, sí, estic completament d'acord. Jo crec que és fruit de moltes variables, no? Una és la renúncia per part del Partit Socialista del País Valencià, més enllà del nom, que fins i tot va estar en l'aire en el Congrés del 2008, perquè hi havia la intenció de canviar-lo i fer Partit Socialista de la Comunitat Valenciana, no? Encara que els militants, els delegats en aquell moment, doncs van evitar-ho. Però el PSPB no era una formació percebuda com especialment valencianista, sinó més aviat el contrari, una formació molt dependent de la marca PSOE. No? De fet, se percebia que el Partit Popular era infinitament més valencianista, no ja que el PSOE, sinó pràcticament que qualsevol partit. Evidentment, jo crec que aquesta és la clau. Vull dir, el Partit Popular era el gran defensor dels interessos valencians. En les enquestes sempre apareixia pràcticament en el 40%. Quin és el partit que millor defensa els interessos valencians? El Partit Popular, 40%. El següent partit, a lo millor, estava en un 6, 7, 8%. No? Vull dir que era molt indicador de què pensava la gent. Fins i tot ni els votants del Partit Socialista pensaven que el Partit Socialista era qui millor defensava els interessos valencians. No? I és que en l'imaginari col·lectiu el discurs del PP havia penetrat moltíssim en qüestions sensibles com el tema de l'aigua o la manipulació en tot allò que té a veure amb la identitat, la llengua, no? I la gent pensava que no pensar com pensava el PP no era ser un bon valencià, no? Un dia Camps va dir en les Corts una frase que també se'n va quedar molt als diputats del PSOE, que és heu d'escollir entre ser valencians o socialistes. Vull dir, no podien ser al mateix temps les dues coses, no? Una excloïa l'altra, no? Doncs bé, mentre tot això passava i el Partit Socialista abdicava d'aquest valencianisme que sí que havia tingut en alguna etapa de la seva història inicial, doncs anava teixint-se una xarxa d'associacions, de gent, sense més recursos que el seu esforç, perquè moltes vegades no tenien diners ni capacitat de mantindre's, perquè no hi havia cap suport institucional darrere, no? I en canvi, doncs, tot això va anar fent molta feina. Jo crec que també, cal dir-ho, doncs les línies en valencià, la normalitat amb què molta gent havia estudiat ja en valencià, els van fer veure que realment érem un país com qualsevol altre, que no teníem res a envejar a ningú ni perquè sentir-nos pitjors que ningú, no? Jo crec que tot això va anar generant unes capes de població cada volta més conscienciades del fet valencià i de que el valencianisme que imperava o que marcava el Partit Popular no era exactament el valencianisme real, no? El valencianisme de defensa d'una manera d'entendre el País Valencià molt més moderna, menys costumista i sobretot més sincera, no? A l'hora de defensar qüestions com la llengua i el seu ús. En aquest sentit, bueno, hi ha moltíssimes associacions, moltíssima gent que a títol individual, o escriptors, cantants, vull dir, una vitalitat cultural que en una època tan adversa com la que hem viscut al País Valencià, que hagi sigut, que hagi pogut mantindre's, expressa que escolta'm, malgrat tot, alguna cosa es faria bé en el seu dia, no? Per a que s'hagi pogut sobreviure a una etapa tan dura i tan llarga, no? Perquè estem parlant de gent que estava absolutament proscrita, vull dir, obrint pas, mai de la vida ha actuat a Canal 9 ni ha sigut contractat en un lloc públic al País Valencià, no? És absolutament impensable en qualsevol cultura europea moderna que un grup de referència entre els joves doncs estiga en una situació com esta, no? O que Raimon no hagi rebut mai un homenatge no rebera mai cap homenatge per part de la Generalitat Valenciana en tota aquella època, no?
Vull dir, estic parlant només de casos de músics, però bueno, podria parlar de el VET a Acció Cultural del País Valencià o Escola Valenciana, que no fora rebuda mai per un conseller d'educació, una escola que... O sigui, una entitat que agrupa tantíssima gent de tot el País Valencià, no? Però bé, aquestes plataformes doncs, van anar fent la seua tasca. L'ACAN, la plataforma d'iniciatives ciutadanes, va obrir també els ulls a molta gent i va explicar que, bueno, més enllà de la ciutat que els venia la senyora Castedo o el senyor Díaz Alperi, hi havia un altre Alacant, no? Un altre Alacant que no era precisament un Alacant seguidista i submís als dictats del Partit Popular. Per tant, tot això va evolucionant i al final dona fruits. I jo crec que ara mateix, i les enquestes estan ahí, la formació que defensa, segons els valencians, millor els interessos valencians, doncs és Compromís. Allí estan les enquestes i ho diuen. I sobretot a les comarques de València, no? Que eren dels grans. Perquè el valencianisme sempre ha tingut una certa penetració a lo que és, pues, la plana alta, la plana baixa i les comarques centrals. Però ara estem parlant ja d'una penetració importantíssima a comarques com l'Horta, que havien sigut doncs, hostils al valencianisme. I jo crec que aquesta és la clau. El moment en el que el valencianisme, entès, no com un valencianisme tan essencialista, no? O purista, com li vulguis dir, sinó un valencianisme que té a veure, pues, en l'exigència d'un finançament just, d'unes infraestructures dignes, d'unes inversions conforme a la població que representem, d'una manera d'entendre la cultura molt més oberta, participativa, molt més plural. Doncs, i ser valencianisme és el que la gent, molta gent, fins i tot castellanoparlant, està votant ara, no? I per això, així no s'entén que a València estigui governant Compromís, que era... Bueno, jo ho he dit abans. Vull dir, jo és que en el 2011 no donava un duro perquè entrar a Ribó de regidor, pensava que era absolutament utòpic i l'utopia real era que fos alcalde i en canvi ho és ara mateix, no? Vull dir que estan passant coses molt interessants, fins i tot el reequilibri, no? dels enemics. Abans l'enemic semblava ser Catalunya, era l'enemic que ens venia el Partit Popular, que ens volien pràcticament abduir, com si fórem uns terrícoles i fan uns extraterrestres que ens volen dur cap a un altre planeta. I ara, en canvi, entre la ciutadania, i no sols a les comarques de València, també a les d'Alacant, que és més valuós i més significatiu, doncs, més que Barcelona, el rival comença a ser Madrid, no? I que ens maltracten, no rebem el tracte que ens pertoca, perquè damunt demandes com la del finançament, la inversió als pressupostos, el corredor mediterrani, són demandes que apleguen a sectors molt diversos. Ja no és només el partit que està en el govern que ho defensa, no, és que ho defensen tots els partits, alguns amb més intensitat i altres amb menys perquè estan governant o aproven pressupostos a Madrid i per tant tenen les mans lligades, però més enllà dels grups polítics hi ha els empresaris, hi ha les cambres de comerç, hi ha els sindicats, les universitats, vull dir, i tots van de la mà en esta reclamació. Això és important. Si la gent visualitza que estem molt mal finançats i que el govern de l'Estat, en comptes d'ajudar-nos, el que fa és cada volta posar-nos més dificultats perquè damunt consideren que sí, n'hi ha un govern que és enemic, doncs se pot generar una situació molt curiosa, no? I és que en ple debat sobiranista a Catalunya independentista que la gent podria estar així pensant, ai, els catalans, i després vindran a per nosaltres i mos enduran. Doncs a lo millor la gent pensa que el gran problema no són els catalans, sinó el propi Estat, no? Que maltracta fiscalment els valencians. O sigui, el Partit Socialista comença a caure als anys 90 quan comencen a aparèixer pintades a València d'Espanya 92, València 0. I un cert sentiment de greuge comparatiu respecte a Madrid i Barcelona i Sevilla, que l'any 92 tenien tots els grans esdeveniments del món. I així, en canvi, no passava absolutament res. Per no passar no hi havia ni una autovia digna que ens connectara amb Madrid, no? Ara podem estar existint a un fenomen semblant, no? I això és molt... Bueno, per mi és un salt qualitatiu molt important. Mm-hmm.
Podem parlar també, no, de aquest canvi que lògicament ha portat un nou govern. Tu tant en el llibre com en diferents articles al Temps, no sé si tots estan signats per tu, però vaja, en el Temps heu fet un seguiment sobretot del procés de creació del Parc del Botànic molt, molt exhaustiu. I jo una pregunta que tinc pràcticament des d'abans de que tinguérem aquesta entrevista és: totes les coses que conteu, perquè diguem que solteu molta informació, vull dir, és que no n'hi ha filtro a l'hora de... lògicament, vull dir, teniu una informació de primera mà, per primera volta, podríem dir pràcticament en la història, no en la història del setmanari, però sí, en 20 anys, teniu informació de primera mà i això us permet tindre molta més informació, però contar el procés, els, jo què sé, els detalls de com se posa un conseller o no se posa una altra consellera, el Pacte del Botànic, fins i tot Manolo Mata, que el tinguérem així comentant, Maceda va fer un article molt xulo, m'ho explica i vull dir, el propi Manolo Mata va tindre que llegir-lo per a recordar com fon, ell que fou un protagonista. Bé, sí que és veritat que tenim un accés a moltíssimes fonts que abans era impossible, no? I ara és diferent. I és que ens hem curtit una miqueta tots en adversitat, perquè els periodistes ho han passat molt malament, però els polítics també. Els polítics també, perquè en una majoria absoluta tan bèstia com la que tenia el Partit Popular, que recordem que només va governar en coalició del 95 al 99 i tenia un domini claríssim del govern, perquè Unió Valenciana era crec que tenia 5 diputats o més, no? Vull dir que era un govern de coalició, però pràcticament era un govern monocolor, no? I després ja va tindre tot majories absolutes durant 16 anys, i això els partits de l'oposició ho han patit, i els polítics saben molt bé també que els periodistes que no érem adeptes al règim ho hem passat molt malament, no? I això jo crec que ha generat també, doncs, uns llaços de comprensió entre els dos, no? I ara que hem passat tants mals moments, doncs tens relació, evidentment, molta més relació, molt més accés i molta més confiança en polítics que durant molts anys han estat proscrits d'Esquerra Unida, de Compromís, del PSOE, que han estat allà patint i que no els donaven informació, que no tenien... que no jugaven en igualtat de condicions, no? I, bueno, doncs, és clar, com que durant tants anys pràcticament només vaig poder estar parlant en polítics de l'esquerra, doncs vas tenir molt de temps per parlar en ells, i això també, doncs, després quan arriba un moment com este tan important com el del canvi polític, doncs, segurament tu tens més confiança en ells que molta gent d'altres mitjans, que segurament són mitjans més importants i amb més audiència i que els interessa quedar molt bé en ells, no? Però, bueno, hi ha una certa... confiança o complicitat, si vols, de tots els anys que hem passat ahir, no? I, bueno, a l'hora de parlar, doncs, som més generosos. Però pot ser algun altre periodista d'un altre mitjà, tanta informació, alguna se la guardaria, en el sentit de no es pot publicar, no sé què. No, es pot publicar tot el que hem dit es pot publicar, perquè, sí, perquè quan una cosa no es pot publicar, ja es preocupen bé de dir-te, però això t'ho dic, però no ho digues, això no ho digues, i clar, tu no pots quedar mal en qui t'està dient això, perquè si li faltes a la paraula, doncs no ho tornarà, a lo millor no te tornarà a dir res, no? I per tant, el que passa és que nosaltres tenim una cosa molt bona, i és que tenim, quan fem un reportatge, podem fer un reportatge llarg, dedicar-li espai. I això a altres mitjans, doncs, ho tenim més complicat, perquè, doncs, a lo millor podem dedicar-li 2 pàgines un diumenge, com si és una cosa extraordinària. Però és que nosaltres, de vegades, hem fet temes de... Bueno, fem temes. Esta setmana jo n'he fet un de 13 pàgines explicant el govern del Botànic, explicant el govern de... estos primers dos anys del govern del Botànic, no? Vull dir que he parlat amb tots els consellers per a fer este reportatge. Tots els consellers parlen en el Temps, en este número. I a banda dels 10 membres del govern, del president, la vicepresidenta i els 8 consellers, vaja, a banda dels 10... n'hi ha 10 persones de representatives d'àmbits molt diferents, de la sanitat, de la justícia, de l'educació, de l'economia, gent també coneguda com el jutge Joaquim Bosch, la doctora Ana Lluch, Salvador Navarro, el president de la patronal, i tots parlen en el Temps i contraposem els 2 punts de vista, no? O sigui, estem parlant que n'hi ha 20 persones que parlen en el reportatge, 20 persones. Clar, és molt complicat desenvolupar tot això,
perquè som com reportatges, un reportatge darrere de l'altre, no? Que tot això conforma el gran tema de portada, però clar, al final estem parlant de 13 pàgines, són moltíssims caràcters, no? És pràcticament, estem parlant d'un llibre, però pràcticament és una sisena part d'un llibre, per dir-ho així, no? I, bueno, i tot això te dona molt de joc, moltes possibilitats que altres mitjans, pues, per les seues característiques, no és que siguin millors ni pitjors, és que no poden, ja està. Uh-huh. Així anem un poc per curiositat, ara mateix en Isabel Bonich la relació és... És, bueno, pues és, diguem, correcta, bueno, correcta, no sé. Mira, era correcta perquè fins i tot un dia em va donar les gràcies perquè li vaig... Una columna, no?, sobre la Thatcher valenciana. Sí, la Thatcher valenciana, sí. Van fer-li un perfil biogràfic la legislatura passada, explicant una miqueta qui era i d'on venia, perquè quan Rajoy no confirmava a Alberto Fabra com a candidat, sorgia el rumor de si podia ser ella la successora, no? Em vaig anar a la Vall d'Uixó i vaig estar parlant d'ella amb molta gent i vaig traçar un perfil biogràfic d'ella de 6 o 7 pàgines, no? I s'obria amb un fotomuntatge que, com que ella és molt, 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 molt fan de Margaret Thatcher, doncs li vaig comentar al dissenyador del temps si podia fer un fotomuntatge de la Thatcher i ella, no? I, bueno, és preciós, és espectacular. I li va agradar molt, li va agradar moltíssim. I me va demanar que... Me va donar les gràcies públicament i jo després, ara ja, quan ja no era consellera, ja fora de... Ara quan era presidenta del PP, doncs un dia vaig fer ahir en un... com en un plotter, no?, així, imprès, i li'l vaig regalar. I per Twitter i tot va dir que moltíssimes gràcies, el regal m'ha fet moltíssima il·lusió i tot això. I ho sé que li va fer il·lusió, perquè ho sé positivament perquè m'ho va dir personalment també, no? En canvi, curiosament, em va molestar molt que després de presentar-se l'Estatut Valencià, la presa en consideració de l'Estatut Valencià al Congrés, que això va ser en octubre de l'any passat, pocs dies després de la presentació del llibre, molt pocs dies després, en aquella presentació, precisament Manolo Mata, que m'estima molt, massa, va parlar del llibre en el Congrés, va treure el llibre en el Congrés, el va exhibir i va dir que tot el món havia de llegir aquest llibre perquè explicava molt bé tot el mal que havia fet el Partit Popular al País Valencià durant 20 anys. No? I de fet li el va donar a Ana Pastor, la presidenta del Congrés, perquè el deixara en la biblioteca del Congrés. I allà està, allà es va quedar. I allà es va quedar. I després Bernardo Guzmán en la cadena SER fent-li una entrevista a Isabel Bonich al cap de pocs dies li va dir, bueno, la imatge que van donar els diputats valencians mal parlant els uns dels altres en la trona del Congrés quan de lo que es tractava era de defensar l'Estatut valencià era la més convenient, no es podia haver evitat això. I aleshores Isabel Bonich va dir que és que qui va començar és Manolo Mata, que va traure el llibre d'un periodista català va dir que era d'un periodista català que damunt, parlant de la corrupció valenciana, quan ja tenen prou corrupció a Catalunya i podríem parlar de la corrupció catalana, i no, va ha fet un llibre parlant de la corrupció valenciana. I me va saber molt de mal, jo li ho he dit a Isabel Bonich, perquè sap positivament que no sóc català i ho feia com... bueno, me sap mal dir-ho així, però ho feia com els jueus, com si fos un jueu en l'època nazi, no? O sigui, m'assenyalava en el dit i me deia català quan... em semblava una miqueta innecessari, no? Innecessari, sobretot perquè me coneix perfectament i sap que no sóc català, no? Aleshores jo li vaig comentar i em va dir, no, jo volia dir, potser no me vaig expressar bé, d'un mitjà català. I dic, no, és que tampoc és un mitjà català. I ja ho saps positivament que no és un mitjà català perquè saps perfectament qui és l'editor i saps que és de València, que no és català. No, ja, però ja m'entens, el temps és un mitjà català. Bueno, bé, va intentar eixir com va poder. I em va saber molt de mal perquè no augura res de bo en cas que algun dia tornen al poder, no? I jo crec que algunes qüestions han de canviar i algunes maneres de fer i alguns comportaments han de canviar perquè si no voldrà dir que no n'ha après res. Bé, de tota manera, ja si enviem una salutació a la senyora Isabel Bonich. Per suposat. Que a més és de la Real Societat, cosa que em genera una... me genera alegria, realment, que siga de la Real Societat. Me pareix un club molt simpàtic, no? I damunt ella té molt de mèrit. Escolta, mira, jo Isabel Bonich compartís molt poques coses en Isabel Bonich. Poquíssimes, no? Però si una cosa m'agrada és la convicció en què defensa els seus arguments i les seues idees, no? I que en ocasions cau un poquet en la demagògia, no? O en el cinisme, fins i tot. Perquè crec que n'hi ha voltes que se n'excedeix molt, no?
però li encanta la política, disfruta molt en la política, i jo crec que està fent una feina que dins del Partit Popular és poc agraïda, no? Que és mantenir el Partit Popular com una formació referencial al País Valencià, amb tot el que ha eixit i tot el que està eixint encara, no? I en canvi ho està aconseguint, i jo crec que això cal reconèixer-li-ho, i per tant vull dir, Isabel, si m'estàs sentint, no em tractes malament, per favor. I bé, en esta desiderat haurem de deixar-ho perquè crec que ja m'he excedit el temps. En qualsevol cas, Víctor, moltíssimes gràcies per la teva amabilitat. A vosaltres, ha sigut un plaer. I igualment ha estat un plaer. Moltes gràcies. Molt bé. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.